ets tu. Hola. Cinta, ja he comprat el viatge, Quin viatge? El de noces, el de la lluna de mel. Ah, que ja us caseu? Sí, el 22, ja t'ho vaig dir. Aquest 22? Sí. No m'havies dit res, Rafel. I el 24, després de Santa Tecla, doncs, cap a Grècia. 15 dies. 15 dies? I em deixaràs sola aquí 15 dies? Dona. Escolta, qui fa la regidora aquí? Ah, no, res. Han vingut a buscar les Kènties al Mare Nostrum? No, encara no. Són a l'entrada. Escolta, 15 dies és molt, de turisme. No, demà. On és l'orquídia de la parella aquella? Quina parella? De l'Àngel Serra i el seu nòvio. Ah, no, és els hivernacles. Aquesta tarda la baixaré. Com que ja la baixaré? Havia d'estar aquí, Rafel. Joana, ja ho sé, però hi va haver tot aquell merder amb la teva feina. No És igual el que passés ahir. Quan es queda en una cosa, es queda en una cosa. A veure, quan podrà estar aquí, aquesta planta? Aquesta tarda la baixaré, No te n'oblidis, Rafel? Anem malament.